Benvinguts a la inauguració del curs 2012-2013. Soc la Laura Martí, tinc 22 anys. M'acabo de graduar en Comunicació Audiovisual a la UPF i formo part de la primera promoció de graduats Bolonya. Estic buscant feina i la UPF m'ha demanat que, com a prova, faci la videomemòria del curs passat. Estic una mica nerviosa. En els pròxims minuts intentaré demostrar tot el que he après a la UPF i, qui sap, potser sortiré d'aquí amb la primera feina. Parlem de docència. El curs 2011-2012 no ha estat fàcil. La crisi, les retallades, la disminució dels pressupostos... Gens fàcil, oi, rector? Però a la UPF, amb l'esforç de tots, hem tancat l'exercici del 2011 amb equilibri pressupostari. Ha estat gràcies als ingressos que hem obtingut de la recerca, a la priorització dels projectes i també a una gran contenció de la despesa. Això ha permès que la universitat hagi continuat desplegant la seva activitat, mantenint viu el seu projecte. La demanda d'estudis a la UPF continua sent la més elevada del sistema. Hem ampliat l'oferta docent en dos nous graus, que han tingut una excel·lent acceptació. A més, ha continuat promovent programes d'alta qualitat, amb un elevat percentatge d'internacionalització. També hem posat en marxa la Barcelona School of Management per reforçar l'oferta de postgrau. La universitat ha elaborat l'estratègia que ha d'orientar la futura escola de doctorat. No hi ha dubte, la UPF busca projectar-se al món. Les dades són molt importants, però el més valuós que té la Pompeu és el seu capital humà. Estudiants, professors, investigadors, persones d'administració i serveis... I els prop de 1.800 graduats l'any passat a la UPF ho acreditem. Hem mirat de preservar la carrera dels investigadors més joves. Per això ens hem vist forçats a ajustar la valuosa contribució a la docència dels professors associats, fent-ho compatible amb l'aprovació de la dedicació docent del professorat i d'una nova planta. Pel que fa al personal d'administració i serveis, hem pogut mantenir essencialment els llocs de treball. Malgrat l'extrema contenció pressupostària, s'han convocat 50 places a concurs i s'han fet més de 230 accions formatives. Alhora, hem continuat modernitzant els serveis de gestió i de suport a la docència, la recerca i la transferència, adaptant-los als nous reptes i necessitats. Per aconseguir que l'activitat de la universitat tingui repercussió social, cal promoure la recerca i els mecanismes per transferir-ne els resultats a les empreses i de les empreses a la societat. Tot això és possible a la UPF gràcies a l'alta competitivitat dels nostres recercadors i a l'esforç que fem per promoure la transferència de coneixement. Dos exemples. Ja tenim una desena d'spin-offs i de startups fruit de la nostra recerca. I hem inaugurat els espais d'incubació UPF Business Chat. Aquest model es basteix sobre una política de contractació de professorat obert al món. L'objectiu és atraure i retenir els millors investigadors. Tot això s'aconsegueix creant noves infraestructures gràcies a fons europeus i a convocatòries competitives. I també promovent nous acords i col·laboracions. Un exemple n'és la Fundació Pasqual Maragall d'Investigació sobre l'Alzheimer. L'èxit d'aquesta aposta es reflecteix en els excel·lents resultats en recerca que va obtenint la UPF. Exemples d'aquests resultats són els indicadors de la productivitat científica o el volum d'ingressos recaptats en convocatòries estatals i europees. De fet, la UPF és la primera universitat espanyola amb projectes finançats pel Consell Europeu de la Recerca dins el 7è programa Marc de la Unió Europea. I a nivell europeu se situa entre les 20 primeres. As you may know, our university is fully multilingual. Catalan, Spanish and English coexist at UPF, and that's a key factor in our international projection. L'altra clau són les aliances amb les principals universitats d'arreu del món i, per descomptat, la contractació de professors amb talent vinguin d'on vinguin. En altres paraules, el cap al món i els peus al born. I és que no importa d'on vinguis, importa què aportes. Per això, construïm un campus internacional alhora que fomentem la mobilitat dels nostres estudiants. Què? Us animeu a passar un estiu a Los Angeles?
El nou programa d'estiu de la UPF us permet realitzar una estada de 6 setmanes a l'UCLA, una de les universitats de referència als Estats Units. Aquests són els principals resultats en docència, recerca i transferència assolits al darrer curs. Crec que la Pompeu és una universitat amb un gran compromís social. Promovem iniciatives per a la inclusió de persones amb discapacitat, plans d'igualtat i nombroses accions solidàries. I això és possible perquè vivim connectats amb l'entorn, la ciutat de Barcelona i les seves empreses i institucions. Iniciatives com el Fòrum Social i Empresarial o el programa Alumni també hi contribueixen. Jo, com a graduada, ja en formo part del programa Alumni. I, com a bona periodista, no puc acabar sense donar-vos una primícia. Us presento la nova marca de la UPF, una marca adaptada als nous temps i a l'entorn en què vivim. En aquests nous temps, els estudiants continuem tenint un rol central a la universitat. Ens impliquem en el teixit associatiu i en la vida acadèmica, cultural i esportiva. I també participem en celebracions més institucionals, com els actes de graduació, les investidures de doctors honoris causa o els debats UPF Món, promoguts pel Consell Social. La suma d'aquestes accions i l'esforç de tota la comunitat permeten que la UPF encapçali rànquings de prestigi internacional. Bé, no m'allargo més. Recordeu, podeu consultar tota la informació de la memòria a la web de la universitat. I, per acabar, només dir-vos que estic orgullosa d'haver estudiat a la Pompeu i que, després d'aquesta feinada, també estic segura d'estar preparada per ser una bona professional. Autoritats, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors, gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.